tots els cursos, siguin presencials o virtuals, has de fer l'enquesta de satisfacció a través del campus virtual per poder descarregar el certificat. En aquest vídeo et mostrem el procés a seguir. En el teu correu electrònic trobaràs les claus d'accés al campus. Accedeix a l'aula virtual del curs i omple l'enquesta de satisfacció. Si tens dificultats en aquest procés, consulta el tutorial Coneix el campus virtual de l'IFMIL. Inicialment veuràs el certificat desactivat. Només s'activarà un cop completada l'enquesta. Si continua desactivat, consulta les condicions en l'etiqueta Restringit per saber què és el que et falta per completar el curs. En cas de dubte, posa't en contacte amb la secretaria acadèmica de l'IFMIL.